tots vostès, Damian Diskin. Us presento dia 1. Fins ara, cap tecnologia ha sigut capaç de canviar la vida de tota la humanitat. Us agradaria saber què hi ha a dintre? Passarà una cosa terrible. Has de venir. Et necessito, amic meu. La ciutat de Barcelona continua commocionada després de l'assassinat d'ahir. Una execució. Les pròximes 24 hores seran decisives pel cas. Necessito saber què és la tecnologia perillosa de què em va parlar el Samuel. Què és, dieu? No en puc parlar. Necessito més temps. Tots tenim cicatrius. Això és el que farà dia 1. Què hi ha aquí? Li feia por que arribés a controlar l'ésser humà. Això només ho podrem aturar si treballem junts. Corre! Que és ella, collons! Ja ho tinc. Semblen unes lentilles de realitat augmentada, però és molt més que això. Són capaces de controlar les emocions. Hola, amor meu. Va, tot bé. Ho sento. No puc. Què t'importa més ara mateix? El cas o la vida? Ulisses. Hola, Paula. A ma germana també l'assetjaven a xarxes. No. Anal. Posa-te-les. Veuràs el món d'una altra manera. Pensaves que sortiria de franc viure en un món feliç? Dia 1.